Hola, benvingudes i benvinguts. Monosíl·lab és un laboratori de paraules valencianes d'una sola síl·laba. Al llibre trobareu jocs d'escriptura, oralitat, art i jocs de taula. Avui vos mostrarem com es juga al joc de monosíl·labs valencians, pensat per a xiquetes i xiquets a partir de 4 anys. El primer joc fomenta la comunicació, la creativitat i l'associació d'idees. L'objectiu és aconseguir el màxim nombre de cartes. Per començar, cada jugador rep 4 cartes. La resta es deixen en un muntó ben barrejat. També decidim si juguem a temps limitat o fins a aconseguir un nombre concret de cartes. Com funciona el torn? Comença la persona de més edat, que tira el dau i fa de jutge en la primera ronda. A partir d'ací, en cada ronda tira el dau la persona següent en el sentit de les agulles del rellotge. I qui tira el dau és el nou jutge. Associació. En la nostra primera ronda tirem el dau i ens ha eixit el d'associació. El jutge gira la primera carta del muntó, suposem que ha eixit esta, el circ, i cada jugador tria una carta de la seva mà que puga relacionar amb el circ. Per exemple, salt, mag, nas. Després expliquem la seva associació i el jutge tria la que més li convença. La persona guanyadora es queda la carta com a punt. En aquest cas, guanya esta, se queda la carta com a punt, de cara cap amunt. Aquestes les guardem al muntó i tornem a completar per a tindre 4 cartes cadascun. Perfecte. Ara que hem acabat esta ronda, toca la persona següent en el sentit de les agulles del rellotge, així que tira el dau i en tirar-lo es converteix en la nova jutgessa o el nou jutge. En aquesta ocasió ha eixit la història. Ara el dau ens ha indicat que juguem a la història. El nou jutge gira una carta. Cada jugador tria 2 cartes de la seva mà per inventar una història curta amb la carta girada. Ara, quan totes i totes han contat la seva història, el jutge tria la que més li agrada i dona la carta com a punt. Per exemple, una parella d'amics, quan vam néixer, es van quedar ballant al far. El jutge tria aquesta parella, aquestes cartes tornen al muntó, esta carta se la queda com a punt boca per amunt i continuen completant 4 cartes per a cada jugador. Acaba esta ronda. Passem a la persona següent, que és qui tira el dau i fa de jutge. Anem a veure quin joc és ara. És el retrat, que representa la taronja. En aquesta ocasió, el dau ens porta a aquest joc. Cada jugador tria la carta que millor el representa i la deixa boca per avall. En este tria esta, este tria esta i este tria esta. El jutge les barreja, sense mirar-les, i intenta endevinar quina carta és de qui, explicant el motiu. El jutge guanya un punt per cada encert, que suma a les que tenia com a jugador. I les persones encertades també guanyen una carta. En aquest joc podem decidir qui millor li representa, si fora un animal, o si fora una acció, o si fora un menjar. En aquesta ocasió hem elegit si fora un animal. Guanya el mic. La persona que ha escollit el mic guanya la carta i el jutge s'anota un punt. Com heu vist,
El joc de monosíl·labs valencians és un joc senzill, divertit i ideal per al llenguatge i la creativitat. Gràcies per jugar i continueu jugant amb les paraules.